Les màscares, els vestits i els bastons ja estan preparats per començar la festa de Sant Antoni. Artà l'Obreria ho té tot a punt i el municipi espera que siguin milers els que s'acostin fins al poble. Ningú no s'ho vol perdre. A Artà tot està a punt per Sant Antoni. L'Obreria i els col·laboradors s'han reunit avui de matí al tradicional berenar previ a les festes per ultimar els detalls dels propers 2 dies. Els dimonis ja estan preparats, inclòs un d'ells que acaba de ser operat i que demà sortirà a ballar. Ara en aquest moment considero que estic bé, que estic en el 100%. He entrenat fortet, n'he fet un parell de proves dins aquest mes que m'han donat per poder entrenar. Que Sant Antoni caigui en dissabte fa que s'esperi una gran afluència de gent de fora poble. Només de Palma sortiran 4 autobusos, per la qual cosa l'Obreria demana precaució. Demanàvem un respecte a la festa i que hi hagi un civisme i que ens sabien comportar i que procurem viure la festa, no malmenar la festa, sinó viure la festa. L'Ajuntament també reforçarà les mesures de seguretat. Hem fet un programa perquè el trànsit, a moments que és difícil que puguin passar per dins el poble d'Artà, ja hem preparat un desvios alternatius a que la circulació no passi principalment per dins el nostre centre, que és allà on hi ha l'aglomeració de gent, i en fi, crec que de cada any anem perfeccionant el que és aquesta festa i jo crec que ho tenim bastant controlat. Avui migdia el dimoni ha passat per totes les escoles del municipi per explicar i contestar les preguntes dels més petits sobre la festa.